Fa molt de temps que Harley-Davidson ha deixat de ser una marca per convertir-se en un estil de vida. Tenir una Harley és el somni de tot motorista. Si és el vostre cas i esteu pensant en adquirir-ne una, ho podeu fer a l'Espacio Harley-Davidson BCN, molt més que un concessionari. Què és la filosofia de Harley-Davidson? Bàsicament, llibertat, llibertat, llibertat. És a dir, jo crec que és llibertat d'acció i llibertat de pensament. És aquesta llibertat de sigues tu mateix. Hi ha tota aquesta història que suma i que realment fa gran la marca, però això no existiria si no hi hagués algú físic real. Jo no sóc dels que opina que la Harley és la bona i la resta són dolentes. És a dir, crec que hi ha moltes marques que fan les coses molt bé i hi ha grans motos que et donen unes altres sensacions. Però el que et dona Harley-Davidson, la sensació que et dona Harley, una Harley-Davidson quan la condueixes, és diferent. Nosaltres el que pretenem des d'aquesta botiga és que pugui venir la gent a aprendre el que és Harley-Davidson, que puguin trobar els models de motos Harley-Davidson, que puguin trobar tota una quantitat de roba, d'accessoris d'aquest món, perquè pots vestir Harley-Davidson però no conduir Harley-Davidson. Serà un restaurant temàtic, però temàtic del món de la moto. No volem fer exclusivament Harley-Davidson perquè doncs, tant el Carles com jo mateix som enamorats, com us deia, de les motos. Vam pensar que seria molt més maco aglutinar una miqueta, fent un homenatge a tot el món motorista, no? I aquí parlarem de BCAs, de Norton, de Triumph, de Vultaco, de Montesa. Des d'aquí, des d'Espanya i des d'Europa, s'han fet grans coses al món de la moto i hem creat la història de la moto molt des d'aquí. Barcelona, Harley-Davidson tenen molta força, tenen moltes coses en comú a nivell de filosofia de vida, a nivell de és una marca que s'han entès molt bé. Quan Harley-Davidson ha fet accions a Barcelona, la resposta ha sigut fantàstica.